A cegues? Vaig tenir una cita. Es deia Flynn. Oh! Li suava la samarreta. Guai! Oh. És sorda? Sí. I tu ho ets? Sí, jo també, però jo tinc això, un implant coclear. Aquestes dues no estan ben al cap. Mira qui parla, només cal que et miris al mirall. Doncs seu! On som ara? El nom és clar. Una foto fent ganyotes.